Per fer aquest holograma tan xulo, necessitarem un regle, cel·lo, un paper, tisores, un plàstic d'aquests de plastificar, un mòbil i un llapis. El primer que hem de fer serà dibuixar la nostra plantilla en un paper. I què hem de dibuixar? Doncs hem de fer una forma com aquesta. Cal fer un centímetre d'alt, 5 de baix i 3,5 centímetres d'altura. Un cop sabem les mides que necessitem, anem a dibuixar-lo. Ha de quedar així de similar. Un cop ja el tenim retallat, ja el podem fer servir de plantilla per retallar-lo en el plàstic de plastificar. Un truco. Si agafem una mica de cel·lo i el dobleguem per les dues bandes i ho enganxem a la part de darrere, podrem enganxar el nostre motlle en el plàstic i així retallar-ho més fàcilment. Traiem el nostre motlle i ja tenim la primera peça. Com aquesta, n'hem de fer 4 més. Ja tenim les 4 fetes. 1, 2, 3 i 4. Ara les hem de col·locar de manera que les parts petites estiguin unes alineades amb les altres, fent una forma d'un semicercle estrany. Així, d'aquesta manera. Un cop tenim la forma feta, hem d'agafar el cel·lo i enganxar aquests talls de plàstic per les zones que els uneixen, per fer una sola figura. Ja ho tindríem. Ara l'últim pas seria treure tot aquest cel·lo restant que no necessitem. Un cop hem tallat tots els talls de cel·lo, ha de quedar una forma similar a aquesta. Ara, l'últim pas és unir els dos costats que encara no tenim units amb cel·lo, de tal manera que ens quedi com una piràmide així sense punta. Per fer-ho així, us recomano que ajunteu els dos talls per aquest costat i poseu el cel·lo d'aquesta manera. Un cop posat el cel·lo, el tallem i ja tenim feta la nostra piràmide. A més, podem fer piràmides diferents, canviant la forma de la plantilla original. Podem fer-les més altes. Podem fer-les més baixes en funció del dispositiu que necessitem. Inclús, si són molt manetes, podem utilitzar plàstic més dur o inclús una tapa d'un CD. Ara ja només ens queda anar al YouTube, posar el cercador holograma, posar la nostra piràmide que quedi ben centrada i ja li podem donar el play. Aquest holograma el podem veure perquè la llum va en direcció al plàstic i quan arriba en aquest plàstic la llum canvia de direcció. Allà on es troben les quatre imatges que s'han format en el mòbil i que s'han reflectat en el vidre, doncs allà és on veurem nosaltres el nostre holograma, que queda així de xulo. Thank you.
Sábado por la mañana, caliente sol de verano y cielo sin nubes, ni una nube. Corriendo calle abajo, saludando a mi...